Arriba primer de batxillerat i de sobte et cau del cel un treball de recerca. I tu ara, com te'n surts? No pateixis, jo et puc ajudar. La recerca és aquella paraula que ens sona estranya, ens sona a buscar i a descobrir. No totes les recerques són iguals. La recerca d'un tresor a una pel·lícula d'aventures no és la mateixa que la recerca i la investigació que es pot fer a un laboratori. Totes, però, tenen una base en comú. I amb aquest vídeo segur que us quedaran clares. A més, jo us puc ajudar a fer el treball de recerca. Abans de tot, el primer que has de fer és de definir les teves paraules claus. Per exemple, si el teu treball busca conèixer les aplicacions de telèfon, les apps, que s'utilitzen quan una persona té baixa visió, has de fer el següent. Has de buscar quines paraules són les que necessites, quines has de buscar. Jo, en el vostre cas, buscaria primer les aplicacions de telèfon mòbil i després la baixa visió, que són els dos termes que es junten. Primer de tot, cal fer una recerca d'aproximació. Si vols parlar d'un tema en concret, has de buscar tot allò que estigui relacionat. Si és sobre un succés o un esdeveniment, has de delimitar el territori, on passa, en quin moment del temps ha passat. Has de descriure tot allò que podem trobar. Has de buscar també en altres idiomes o en paraules sinònimes. Això ens pot ajudar molt a ampliar la recerca. En segon lloc, ens hem de dirigir a la recerca d'antecedents si en tenim, si aquest fet s'ha repetit en ocasions passades o si és puntual. Hem de buscar les teories o les explicacions, ja que aquestes ens poden ajudar també. En recerca heu de recordar que res és nou i sempre hi ha una base que ens pot servir. En tercer lloc, s'ha de definir com recollirem tota aquesta informació. Hem de pensar en els instruments de recollida. A més, jo puc recomanar que les meves estratègies són seleccionar la informació i adequar-la. També s'ha d'organitzar per tal d'optimitzar el temps i no arribar tan justos. S'han de llegir articles científics. Això ho recomano més que els llibres, ja que els articles són més curts i actuals. Després, abans de descarregar-vos qualsevol arxiu, us heu de llegir ben bé el resum per saber si ens serveix o no. Jo us recomano també canviar el nom de l'arxiu a l'hora de desar-ho, amb la data i el nom de l'autor. Així ho podràs identificar molt més ràpid a la teva carpeta. També s'han de prioritzar les lectures completes, aquestes que siguin més generals. Per últim, segons la teva investigació i el seu focus, podràs trobar a participants o testimonis o imatges que puguin contrastar amb els vostres objectius. A més, s'ha de saber si la vostra hipòtesi inicial ens serveix o no o si la podem comprovar al final del treball. Si tot això que ja us he comentat funciona, a l'acabar aquests primers passos ens veurem davant d'una massa d'informació enorme. Serà gegant. A dia d'avui, en els temps d'internet, estem saturats de dades i també hem de fer l'exercici, i és molt més important, de desgranar i sintetitzar la informació per poder quedar-nos només amb allò que necessitem, ni més ni menys. Jo el que us recomano és fer una comparació de les fonts d'informació i les dades i veure què és el que es repeteix i què no. D'allò que estigui més d'un cop, ho analitzarem i deixem a la nevera aquella part que no ens interessi tant. D'allò que no es repeteix en cap moment, hem de reflexionar per què no ens ha tornat a sortir. Segons com sigui, aquesta repetició és garantia de veracitat o potser no. Això, segons el criteri de la recerca, ho veurem. Amb aquest esquema us podem ajudar. Primer, s'ha de buscar les bases de dades en diferents idiomes, com us he comentat abans. Després, s'han de definir els criteris. Per exemple, si hi ha duplicats, ho traurem de la recerca. Aquesta informació ja la tenim. Després d'haver fet la tria de les dades que ens serveixen, les hem d'endreçar. El nostre cap pot estar ple d'informació, però sense un ordre no ens serveix per res. No sabem ben bé què és el que tenim. Serà com estar dins d'un traster sense poder trobar la clau de la porta per sortir. Aquí és on aplicarem un criteri de seqüència. La recerca va d'allò més general a allò més concret, o de revés, la informació serà circular. Com serà la nostra recerca? Com estarà estructurada? Ara ve la part més tècnica del vídeo. És quan us dic els llocs on podeu anar a buscar la informació, perquè necessiteu saber-ho. Com a persones joves, la gent pensa que som uns cracs en les tecnologies i jo no opino el mateix. Sempre poso el meu exemple. Jo sé fer un TikTok, però no tinc ni idea de com es pot configurar el meu portàtil. Una cosa semblant ens passa amb la recerca a internet. Per fer una bona recerca a internet, el que hem de saber és on podem anar i a quins llocs és millor no estar-hi. La nostra recerca s'ha de fonamentar en els cercadors i els repositoris acadèmics. Són el gran gruix de la nostra recerca. Aquests cercadors acadèmics, com poden ser el de Google o el de Microsoft, ens poden ser de gran ajuda. Funcionen d'una manera molt similar a un buscador comú, però només tenen els continguts científics.
Tot i així, no tot en aquesta recerca ha d'estar fonamentada en els cercadors. Els repositoris de revistes especialitzades també són una gran ajuda. Per exemple, el Dialnet, l'Eric, el ProQuest, l'Estielo o el Semantic Scholar. Els manuals d'on buscar online és clau. Hem de saber on podem buscar-ho. Ara també passa això. Si ja estàs a la universitat, has de saber que les nostres biblioteques tenen un portal amb un accés exclusiu a moltes d'aquestes bases de dades. A més, també la universitat ofereix formacions de com fer-los servir. Tot i així, tampoc ens hem d'oblidar d'altres tècniques, les tècniques de sempre. La xarxa de biblioteques municipals, les bases de dades en físic, com poden ser les enciclopèdies o lectures d'autors rellevants. Tot això també és clau. De fet, amb la poca experiència que jo puc tenir en recerca, sé que la combinació d'aquestes fonts d'informació em pot garantir un major abast sobre la temàtica. Tot allò que busco ho puc trobar si comparo i contrasto totes les dades que tinc. Segons com estigui la meva recerca, tindrà més d'una part o d'una altra. La combinació entre internet i els mitjans tradicionals jo crec que és la clau. Així doncs, espero que amb aquest vídeo us hagi estat de gran ajuda. Moltes gràcies.